Hola, bon dia. Soc la doctora Amparo Marco Torres, coordinadora del Centre de Salut Nou Moles, i avui iniciem un cicle de xerrades que van dirigides a la comunitat. La xerrada d'avui és sobre el colesterol. Este tema ha sigut consensuat per la gent sobretot de l'associació de veïns i altres malalts que vingueren a conferències que se feren en el mes d'octubre. El motiu d'iniciar este cicle de xerrades és perquè volem educar a la població i volem captar les necessitats que tenen ells d'informació de la salut. Les xerrades a la població se van a fer mensualment. Concretament se donaran l'últim dia del mes de cada mes, a les 12:30. S'informarà puntualment en els taulers del centre, de l'associació de veïns i també en la primera pàgina de la nova web que tenim del centre. Volem que la gent doni la seva opinió de les necessitats de salut que té, posant-les tant en el contacte de la web com en una bústia que hi ha en la planta baixa del centre, al costat del mostrador, que hem habilitat per a saber aquestes necessitats que la població té. Les xerrades tindran lloc en el saló d'actes del centre, que està ubicat en la tercera planta.